Bona tarda. Saludem a tots els assistents, al president del nostre Parlament, en Joan Rigol. Crec que també el fill de Carrasco i Formiguera, també el director general d'Afers Religiosos, bé, i a tots en general. Gràcies per aquest acte que ens honora a l'Ateneu, a la secció d'Història, que hem preparat conjuntament amb molta il·lusió amb la Lliga Espiritual de Mare Déu de Montserrat. Jo seré breu, molt breu, tot i que ha estat, sempre m'agrada portar llibres perquè es vegi una mica l'obra feta, que aquí seria una biblioteca llarguíssima la que ha fet l'Hilari Reguer i en Lluís Duran, però almenys d'aquest tema em voldria ressaltar el llibre ja clàssic del Josep Benet, Manuel Carrasco i Formiguera afusellat, després la tesi doctoral del doctor Hilari Reguer, La Unió Democràtica de Catalunya i el seu temps, 1931-1939, publicat ara ja després en format llibre. Aquests us el recomano molt, Divendres de Passió, Vida i mort de Manuel Carrasco i Formiguera i Les cartes de la presó. Bé, el que farem com sempre serà, durarà una hora. Jo ara passaré la paraula al Carles Armengol, president de la Lliga Espiritual de Mare de Déu de Montserrat. Després farem les dues intervencions, que seran, de fet, són dues conferències, i al final sempre ens agrada un debat, un petit debat, preguntes, el que vulgueu. Jo, sense més preàmbuls, passo la paraula a Carles Armengol. Gràcies, i gràcies a l'Ateneu per organitzar amb la Lliga aquest acte dedicat a Carrasco i Formiguera. De fet, no celebrem cap efemèride especial en la biografia de Carrasco i Formiguera avui, però en canvi la Lliga evidentment estima la història del nostre país, estima la història de les persones que han fet gran aquest país, però no ha convocat aquest acte per un especial afany historicista o per una voluntat, podríem dir únicament, d'erudició, d'incrementar l'erudició, cosa lloable de totes maneres. De fet, el que hem convocat aquest acte per parlar de Carrasco i Formiguera perquè ens preocupa la política, i ens preocupa especialment la política a casa nostra. Ens preocupa com a ciutadans, i en el cas de la Lliga ens preocupa també com a cristians. Les nostres finalitats, expressades en un llenguatge de fa més de 100 anys, diuen o ens parlen de la millora espiritual i temporal del poble català. I en aquesta millora, evidentment, la política té un paper central que nosaltres no volem defugir, sinó que volem posar en relleu. El fet que la pràctica política estigui avui degradada o que sigui motiu de crítica no pot comportar que la menystinguem ni que abandonem l'activitat política. Seria una trampa en la que no podem caure. Destruir la política és desbrossar el camí al feixisme. Per això la política ens interessa ara més que mai. Per això, mentre no ens estem de criticar aquelles polítiques o aquelles actuacions polítiques que creiem que són criticables, també cerquem referents que ens ajudin com a país. I Carrasco és un d'aquests referents, i ens sembla més actual que mai. Per això volem tornar la mirada envers ell. No el volem convertir en cap oracle. La seva praxi política és filla del seu temps, i fer pronunciar sobre els problemes d'avui un polític mort, assassinat fa 81 anys, no seria honest. No és això el que pretenem. Les decisions polítiques són contingents. El que volem posar en relleu són determinades actituds, que aquestes sí travessen el pas del temps i són avui tan necessàries com en temps de Carrasco. Integritat personal, compromís amb el país, compromís amb una política al servei de tots i per sobre dels partidismes, profunda acceptació de la democràcia, tot i sovint trobar-se en minoria, gairebé sempre va estar en minoria Carrasco, la defensa de la llibertat de totes les persones, també dels catòlics, també de l'Església,
fins quan això volia dir posar en risc la seva vida. Són principis i són actituds vitals de Carrasco i Formiguera que dibuixen un autèntic model de cristià dedicat a la política. No dic d'un model de política cristiana, perquè fa temps que hem après que el missatge de l'Evangeli és i ha de ser inspirador de tota actuació humana en tots els àmbits, però també és irreductible, radicalment irreductible, a cap programa polític. Però sí, inspira actituds com aquestes que volem posar en relleu. Hi ha encara un altre motiu que fa més actual que mai el capteniment de Carrasco com a cristià compromès en la plenitud nacional de la seva pàtria, de Catalunya. El nacionalcatolicisme espanyol no és pas un invent de Franco, ni va desaparèixer, malauradament, amb la mort del dictador. Ve de segles que el nacionalisme espanyol assimilacionista ha volgut incorporar la religió catòlica com un tret d'aquesta identitat espanyola i, per tant, subordinar-la al seu projecte. D'aquí la tradició i l'obstinada política de la corona espanyola d'evitar el nomenament de bisbes de la terra per a les seus catalanes. Això quan influïen directament o quan tenien capacitat de decidir, que els decidia el Consell de Ministres, com també quan ja no hi ha hagut aquesta possibilitat, però aleshores s'actua per altres mitjans. D'aquí també, d'aquest mateix plantejament, la brama que ser catòlic, ser un bon catòlic, és incompatible amb ser catalanista i no, diguem ja, amb ser independentista. Així, d'aquesta manera, amb aquesta, destacant aquesta incompatibilitat, es pronunciaven molts eclesiàstics espanyols quan es va fundar la Lliga a finals del segle XIX i en part per això va néixer la Lliga. No només, però també per això va néixer la Lliga. També en temps d'en Carrasco això s'ho va sentir dir i fins i tot possiblement no és res estrany a la causa doncs, de la seva mort. I també ara, encara personatges com Rouco, el cardenal Rouco o Cañizares ens parlen, Cañizares en relació a les darreres eleccions encara parlava de la unitat d'Espanya com a bé moral o el deure dels catòlics de promoure aquesta unitat. Per la unitat d'Espanya, i ja ho estem veient, es pot fer tot, es pot mentir, et pots carregar la democràcia, pots tergiversar la doctrina catòlica i en l'extrem pots matar. Per això Carrasco i Formiguera va morir afusellat pel general Franco després d'un judici farsa. Avui parlar de judici farsa un dia com avui doncs és encara més esgarrifós. A vegades s'ha dit el van matar per republicà tot i ser catòlic. Jo davant d'especialistes m'atreveixo a dir que no el van matar malgrat la seva condició inequívoca, clara i militant de catòlic, sinó que el van matar precisament perquè era catòlic, confés. I per què? Perquè un catòlic republicà i independentista era una esquerda massa forta a l'edifici de l'uniformisme espanyol i de la causa de la cruzada. No va ser un accident, sinó possiblement un dels elements que van fer que s'encarnissessin amb la figura de Carrasco i Formiguera. Bé, jo no he de fer la conferència, jo només he de donar pas als dos experts, però volia centrar per quin motiu la Lliga ha volgut fer aquest acte. La Lliga agraeix molt als familiars presents, que sempre són un recolzament i una presència doncs, afectuosa envers la persona que estem referenciant. I donarem pas tot seguit a les intervencions. Ens parlaran, com deia abans i com ja s'ha anunciat i hem vist ja algunes publicacions, dos experts, en Lluís Duran, que és historiador, membre de la Junta d'Òmnium Cultural, membre del Consell de Redacció de la Revista de Catalunya i que ha treballat de manera destacada temes de la història del catalanisme, tant del catalanisme polític com del catalanisme cívic, podríem dir. Hilari Reguer, historiador, monjo de Montserrat, són coneguts i ja s'han mencionat alguns dels seus treballs sobre la Segona República i la Guerra Civil i també destaca entre la seva obra historiogràfica doncs les dedicades a Carrasco i Formiguera. Amb ells els escoltarem tot seguit. Moltes gràcies per acceptar aquesta invitació, per parlar-nos, per recordar-nos la figura d'en Carrasco i a tots vosaltres per l'atenció.
Bona tarda. Gràcies a la Lliga, a l'Ateneu, amb la joia que em provoca tenir el pare Hilari, podríem dir així, gairebé company de feina en l'estudi de Carrasco i Formiguera. I jo voldria orientar aquesta meva dissertació sobre la relació de Carrasco amb la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat des d'un principi de començament d'alguna cosa. La Lliga Espiritual és avui, a la Catalunya de principis del segle XXI, d'una manera estadística, la tercera entitat en antiguitat del catalanisme. La precedeixen el Centre Excursionista de Catalunya i l'Orfeó Català. Per tant, la Lliga és un exemplar de llarg recorregut de la història del catalanisme, un començament. I també és un començament aquesta activitat de Carrasco en la Lliga Espiritual de la Mare Déu de Montserrat. Si em permeten, a partir d'ara li direm la Lliga, perquè si no se'n fa una mica llarg. Direm la Lliga. Carrasco, doncs, entra com a secretari a la Junta de la Lliga final de l'any 16. Però com és la Catalunya i com és el món de l'any 16? És un any molt complex. Són una colla d'anys que marcaran la nostra contemporaneïtat. Un any després començarà la Revolució Russa. El mateix any 17 vindrà l'Assemblea de Parlamentaris, la Gran Vaga General de l'Estiu. Un any després, i això afectarà les activitats de la Lliga, com veuran tot seguit, és el període de la grip espanyola i el mateix any de la campanya per l'autonomia. Autonomia, com vostès comprendran, l'any 18 no nata. I és, podríem dir, l'inici de la decrepitud i la decadència de l'Espanya de la Restauració, de la primera Restauració. Perquè vegin un exemple molt concret de com és aquest, en quina situació política troba Carrasco el país i l'activitat de la Lliga Espiritual. Si del començament del regnat d'Alfons XIII fins a l'any 15, aproximadament cada any i dos mesos hi ha un president del Consell de Ministres, a partir de l'any 16 aquesta ràtio augmenta a cada 5 mesos. Vol dir que el règim s'està corcant, en certa manera. En aquest període, 16-19, aquí podem comptabilitzar Álvaro de Figueroa, Conde de Romanones, Manuel García Prieto, que és un clàssic dels clàssics, torna a repetir i repeteix tres vegades, Eduardo Dato, Antonio Maura, també un del clàssic entre els clàssics, i un altre govern del Conde de Romanones. Per tant, som en una època de grans transformacions, fins i tot transformacions que marquen la nostra contemporaneïtat, com insisteixo, en l'actualitat. I aquesta junta de la Lliga és una junta que té en el període de Carrasco dos presidents, Pere Serra i el reputat dirigent catalanista manresà, Leonci Soler i Marc. Destaquen entre els seus companys de, podríem dir, de govern, en certa manera, la figura de Jaume Bofill i Mates, Grau de l'Iost. Aquesta junta ve marcada, pel que he anat veient, per les conseqüències del Congrés Litúrgic de l'any 15. Els homes de la Lliga han intervingut en les seves discussions i els homes de la Lliga fan seva les discussions i les aportacions del Congrés Litúrgic. Alexandre Galí diu una cosa que em penso significativa per entendre el període que estudiarem. La Lliga de l'any 15 és una entitat pietosa. La Lliga de l'any 19, Carrasco vol que sigui una entitat catalanista i catòlica. El canvi, veuran vostès, que és significatiu. Si l'any 14, doncs, per exemple, les activitats corrents de la Lliga són la celebració de la Mare de Montserrat, de Santa Eulàlia, els assaigs de cants per la missa de comunió reglamentària, els exercicis espirituals, les conferències quaresmals, la visita al bisbe preceptiva, la participació en les festes constantinianes, o la missa en sufragi dels socis difunts, evidentment, i la celebració de l'11 de setembre, això anirà canviant a partir del període de mandat de la Junta de Carrasco. Quedaran dos projectes que sí que es mantindran. La voluntat de millorar el cant en les misses preceptives, de millorar la litúrgia de l'activitat de l'entitat, i també culminar finalment el rosari monumental, que si em permeten, i trencant una mica així els paràmetres, serà una gran moguda.
El programa de govern, certament que es veu en les primeres actes de la Lliga, ven emmarcat per una orientació que veuran que no és específicament, com deia Galí, la d'una entitat pietosa catalana. Per exemple, té la voluntat d'eixamplar la influència de la Lliga més enllà del que és el seu, podríem dir, recer segur, la parròquia de Sant Just i Pastor a la Barcelona Vella. Per tant, es planteja sortir d'aquest nucli estimat. És una entitat també que es planteja crear una secció de dones. En aquell moment, dins del catalanisme, només l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana té una secció de dames dedicades bàsicament a la beneficència. També és una entitat que es vol fornir d'una senyera, com tantes i tantes entitats catalanistes del moment, que vol crear una revista, un òrgan propi, no només de la Lliga Espiritual, sinó, com ens diu les seves actes, del nacionalisme catòlic, i per tant té la voluntat d'eixamplar, això és important, la idea d'eixamplar el missatge de la Lliga més enllà del que deia jo, d'aquest recer segur de Sant Just i Pastor, que com vostès poden comprovar en l'actualitat, disposa d'un cambril de la Mare de Montserrat. Però Carrasco i la Junta en la qual ell participa té una comesa, podríem dir, complexa, tan bon punt pren en possessió. És un jove de 25, més de 25 anyets, ja granadet, però és una Junta que es troba amb tres reptes immediats complexos d'organització. Vostès ja saben que quan entres en una Junta, home, primer vas prenent mides de responsabilitat, de contactes, d'acostumar-te a la teva responsabilitat. A Carrasco no li donen massa temps perquè es troba de seguida als funerals per la mort del bisbe Torres. Després, l'intent de restaurar a Barcelona, sense, en aquest cas sense la intervenció de la Lliga, però gairebé aconseguint-ho, la processó de Corpus de l'any 16, i també, finalment, i això és el moviment més destacat i més complex, la inauguració del misteri de la resurrecció en el Rosari Monumental. Això sí que és un complex, una complexitat logística, que en diríem ara, bastant significativa. Per tant, home, havia de ser un personatge, podríem dir, amb una capacitat d'organització significativa, perquè de bones a primeres arribes allà i et trobes, tot just estrenat de secretari, tres reptes organitzatius significatius. Què significa, per exemple, la inauguració del misteri corresponent? Home, doncs traslladar l'any 16 vora 1.000 persones a Montserrat. Significa haver d'anul·lar sobre la marxa un acte al matí per acumular-lo a la tarda. Significa també mirar d'aconseguir el màxim relleu de tots els pastors de les diòcesis catalanes. Objectiu no gaire reeixit, perquè només hi van el bisbe de Solsona, el de Barcelona i, evidentment, l'abat de Montserrat. Per tant, veuen que aquesta mena d'entitat pietosa comença a trencar les seves costures perquè entoma reptes significatius. I podríem dir l'estrip es fa significatiu quan l'any 17, arran de la Santa Missió, hi ha uns problemes per la predicació en llengua catalana a la catedral de Barcelona per un frare caputxí. Hi ha una queixa perquè es creu que la Santa Missió ha de ser predicada en castellà i això provoca una mobilització de la Lliga amb la col·laboració d'altres entitats catalanistes per anar-se a queixar al bisbe Reig, en aquell moment bisbe encara, és el senyor del cardenal Reig, del carrer Cardenal Reig. Això significa també, em penso, una circumstància bastant curiosa. Són els creients que van al seu pastor i, en certa manera, van formular una queixa sobre la marxa i el funcionament de la diòcesi. En quins aspectes? I amb això, clar, compten amb una personalitat molt destacada, que és la de Jaume Bofill i Mates. Tinguin en compte que feia un any i mig, Jaume Bofill i Mates, el ple de l'Ajuntament de Barcelona havia fet ja un vademècum de reivindicació dels drets de la llengua catalana a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, aquí torna a repetir la mateixa experiència. És, podríem dir, una reclamació a escala, a l'escala corresponent, i reclama l'ensenyament del català en el seminari, diocesà, també que no hi hagi dificultats per l'ensenyament de la doctrina en la llengua que entenguin els nens a les escoles de la diòcesi, i també que les grans celebracions de la catedral s'usi sense cap mena de problema la llengua catalana.
Aquesta circumstància serà bastant complexa de gestionar, perquè de seguida hi haurà un manifest de rectors de Barcelona a favor del bisbe Reig i un posterior desmentit de molts d'aquests rectors dient que ells no havien signat cap manifest a favor del bisbe. Sona una miqueta doncs, el que va passar als anys 60 amb també aquella mena de pastor que va venir una mica entaforat a la diòcesi barcelonina i que va doncs, haver de, en certa manera, de ser, podríem dir, traslladat a altres diòcesis més adients al seu tarannà i origen. Aquest és una mica, podríem dir, el primer exemple que estem dient d'aquesta estrip, d'aquesta costura, d'aquest canvi d'entitat pietosa, entitat catalanista i catòlica, del període de que és secretari Manuel Carrasco. També en aquest moment apareix una entitat simpàtica que no em puc deixar de relacionar, que és una entitat, podríem dir, excursionista catòlica i catalanista, que són els montserratins, una entitat que col·labora molt sovint amb la Lliga. Fins i tot en algun moment s'arriba, sembla, si va seguint les actes de la Lliga, a parlar d'una mena de fusió entre les dues entitats, una entitat de joves i una entitat més adulta, que seria la Lliga. En aquest moment també anem veient que coincideix una altra defunció important en la vida de la Lliga i en la funció que hi té Carrasco. Es tracta de la mort d'Enric Prat de la Riba. Carrasco, si per alguna cosa el podem definir, ara que fa 6 anys que estic rellegint la seva trajectòria, és que és, a banda d'un catòlic fervorós, un pretià insistent. La seva doctrina política es fonamenta molt en la percepció nacionalista de Prat de la Riba, no de líder d'un partit, sinó de pensador catalanista. I a ell doncs, li correspon també organitzar les pregàries en el moment de l'agonia del president de la Mancomunitat i després, post-mortem, els funerals se n'encarrega al govern de Catalunya, en aquell moment la Mancomunitat, la celebració per part de la Lliga d'un cicle de conferències que volen recollir, i això és molt curiós també per una entitat catòlica, podríem dir les biografies de tota una generació, les biografies de la generació de Prat. Sembla que és significativa aquesta circumstància. També en el període de Carrasco comença, i això hi tornaré més endavant, manifestar-se una mena també de celebració i estimació per un personatge que n'hi ha sortint molt al llarg de la vida de Carrasco, que és Pau Claris, catòlic i clergue, president de la República Catalana, i en escaures el corpus de l'any 17, ell comença a demanar que, conjuntament a la festa amb la significació que té doncs, en sentit estrictament catòlic, també es comenci a associar la idea de corpus a la idea també de defensa dels que moriren defensant la llibertat de Catalunya, relacionant-ho, evidentment, amb el corpus de sang. També és important destacar, i ara torno una mica enrere, també, que el significat profund que té, simbòlic, la inauguració de l'últim misteri del Rosari Monumental de Montserrat. En aquest sentit, quan s'animen els socis i els creients catalans que vagin a Montserrat a la inauguració, es recorda un text d'Enric Prat de la Riba, un altre cop Enric Prat de la Riba, en el sentit de destacar que aquesta associació que fa el nacionalisme basc, que tant després tanta relació tindrà amb Carrasco, d'associar la resurrecció de Crist amb la resurrecció de les pàtries. Això serà una idea també que veurem reflectida en una part, en una placa, la idea de resurrecció de Crist, la resurrecció de totes les coses que es veu en el Rosari. Però tot plegat conjumina a l'assemblea de gener de l'any 19. En quin moment som a Catalunya el gener de l'any 19? En gener de l'any 19 som en plena campanya, com els he dit fa una estoneta, per la demanda de l'autonomia. S'ha acabat la Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, i creu Catalunya que té dret, en el moment de l'ensorrament del que es deia els imperis centrals, a posar la seva candidatura a recuperar poder polític en forma d'autonomia en aquell moment. I per això la Lliga, també un altre cop trencant aquestes costures, passant de l'entitat pietosa a l'entitat catalanista i catòlica, fa quelcom molt important. Fa un acte de reivindicació catòlica de l'autonomia.
sobre tres eixos. Una, la vindicació cristiana de l'autonomia, l'ús del català en l'ensenyança i en la pietat i l'ideal de fe en el moviment catalanista. Carrasco va llegir les conclusions d'aquesta magna assemblea, que va tenir dues sessions, una al matí i una a la tarda, la del matí a la Mercè i la de la tarda a Santa Anna. Imaginen-se també la significació de tenir durant les celebracions del matí amb l'església de la Mercè, amb una bandera catalana de dimensions respectables, tenint de veí en aquell moment el capità general de la regió militar. A mi m'ha semblat veure, aleshores, quan Carrasco llegeix les conclusions d'aquesta assemblea patriòtica religiosa, no només, tinc aquí un dubte, podríem dir, metodològic, no sé si les conclusions marquen el futur de Carrasco o en les conclusions ja hi ha molt de Carrasco. I em referiré en quins aspectes podem trobar molt de l'evolució del pensament polític de Carrasco. De l'any 18 fins al mateix any 36, quan la seva veu pública no queda, podríem dir, tapada, si hi ha una frase que defineix Carrasco, és una obsessió constant del concepte la pàtria dels catalans és Catalunya. Això és una màxima, la pàtria dels catalans és Catalunya. Doncs aquest concepte apareix en les conclusions de l'Assemblea de la Lliga. I apareixen dos conceptes, em sembla, molt significatius. La idea de que el plet de Catalunya es resoldrà amb els instruments del dret, cosa que ell voldrà aplicar des de l'any 30 a l'any 31 i a partir del pacte de Sant Sebastià. I una altra idea, un concepte una mica, si voleu, una mica modernista, però molt d'època. Catalunya és un cos molt dinàmic que necessita un embolcall polític que no li vagi estret. Catalunya ha de tenir, com deia Maragall, dret a la vida. Això és un concepte també molt del pensament de Carrasco. I finalment, també apareix una idea en les conclusions de l'Assemblea Patriòtica i Religiosa de la Lliga del gener de l'any 19, i és que aquestes conclusions no es tanquen amb l'Assemblea, sinó que són llevat d'alguna cosa que haurà de continuar. En tot cas, ara i acabant, vull fer dues projeccions en dos períodes diferents. En el primer període vull remarcar quines són les idees del període que Carrasco és secretari de la Lliga que tindran continuïtat en un futur. Una és el paper de la dona en el catalanisme. A la Lliga, quan ell és secretari, hi ha un debat sobre si han de ser socis, hem de tenir sòcies, han de ser directives les sòcies o com han de participar les dones en les nostres activitats. Aquesta idea, després ell, quan anirà a Euskadi, t'hi trobarà, en certa manera, el referent més estimat, que serà Emakune Bertalibatza. El referent de les nacionalistes basques, ell l'agafarà com a model d'integració de la dona en el moment nacionalista. Per tant, aquest serà un primer element de reflexió contínua de Carrasco. Un altre, com els he dit, serà continuar reivindicant l'estimada figura de Pau Claris, patriota i religiós. Mort també, en certa manera, en acte de servei, el servei de la pàtria. Un altre element també que sortirà serà quan en el telegrama que adreça el president Puig i Cadafalch com a cloenda de l'Assemblea demanen la màxima llibertat per Catalunya. Doncs l'any 19 ja comença a besllumar-se discretament i en una entitat que no pot tenir ell només la seva opinió, li ha dit de llibertat màxima per Catalunya. I em penso que en aquest període de Carrasco a la Lliga es veuen dos aspectes molt importants. Un, el paper dels laics en els moviments d'Església, un primer, i un altre element que serà molt important en el futur, el paper dels catòlics catalanistes en el conjunt del catalanisme, no tancats en les seves organitzacions, sinó dialogant i treballant pel bé comú de la pàtria en tota mena de persones. Al cap i la fi, doncs, aquest és una primera aproximació que ens porta de Carrasco i a la seva
herència i trajectòria a la Lliga Espiritual. I en certa manera són com si diguéssim aquella fava en el tortell de Reis que jo després m'he anat trobant en altres períodes de la vida de Carrasco. Aquella sorpresa que et porta a pensar, per exemple, que potser haurem de, i això ho aniré demostrant i ho veuran vostès degudament demostrat, escrit, que potser Carrasco és dels primers polítics que posa en el debat polític del futur de Catalunya la idea d'autodeterminació. D'autodeterminació. Potser també haurem de reconèixer que el manifest del 14 d'abril en el qual Francesc Macià proclama pels carrers de Barcelona la República Catalana té més de Carrasco que de cap altra persona. Potser haurem de reconèixer també que l'apropament dels catalanistes al PNB és molt gràcies, i als galleguistes, és molt gràcies també a la tasca de Manuel Carrasco i Formiguera. I potser també haurem de reconèixer que el gran paradigma estratègic d'Unió Democràtica de l'any 33 fins l'any 36, que és la idea de solidaritat catalana, he anat mirant diari rere diari, el juny i el juliol del 36 no diré que estava a punt d'aconseguir-se, però hi havia indicis que aquesta idea de tasca comuna per construir una república per a tots, una Catalunya lliure, una Catalunya fraterna i una Catalunya tolerant, a partir de la influència dels homes d'Unió Democràtica i d'homes com Carrasco, podia començar a tenir una certa possibilitat de dur-se a la pràctica. Bé, penso que ja he dit tot el que havia dit i m'ha interessat doncs, destacar aquesta mena de trajectòria de Carrasco i la Lliga, podríem dir com a gra de mostassa, com a gran anunci, com a, podríem dir, d'anunci a tota la nació, de quelcom gran que encara ens interpel·la com a catòlics i com a nacionalistes i com a disposats, sense cap apriorisme, ni demanant ni què penses ni què fas, dels historiadors, dels laics, dels creients, a treballar braç a braç per l'objectiu que ja manifestar Carrasco ben aviat d'una república catalana de tots i per tots. Gràcies. M'han demanat que parlés aquí de per què ens cal fer memòria de Carrasco i Formiguera. Accepto molt de gust la invitació. No faré un resum de la vida i mort de Carrasco i Formiguera, sinó només voldria recordar aquells aspectes o moments que, com diu el títol de l'acte que estem celebrant, fan un referent per als nostres dies, pensant en el moment crucial que Catalunya està vivint. Avui, el dia que a Madrid els fiscals demanen penes de fins a 25 anys per als nostres presos polítics. He apuntat 6 punts. Primer, Carrasco era fill d'un immigrat de Villena, Alacant, País Valencià, un temps havia estat reialme de Múrcia. És important el paper dels immigrats que han pres consciència del país on vivien i se n'han fet defensors. En un acte d'homenatge al doctor Bellido Golferix, d'Acció Catalana, que va ser comissari de cultes de la República al final de la guerra, un senyor que va intervenir en el col·loqui, que no sé pas qui era, va parlar de la importància dels mestissos, els que tenen un cognom català i un de no català, molt importants en la nostra història. Ni que siguin els dos cognoms, sempre han estat ben rebuts aquí. Vaja, jo sóc de Madrid, estic bastant integrat, mai he trobat dificultats. No? Pensem que he tingut un president Montilla. El procés,
el decidiran els immigrats i fills d'immigrats del cinturó de Barcelona. I aquests no han de ser sensibles a la història, als valors culturals, sinó a una administració eficient, uns serveis públics eficients, millors que els que pugui prestar o que deixi de prestar l'Estat espanyol. Segon punt, el crit de Carrasco, visca Catalunya lliure. Nacionalisme radical. I no era pas la primera vegada que ho deia. M'explicava la Mercè Carrasco que el 14 d'abril del 31, després de la proclama de primer la de Companys, després la de Macià, doncs, quan va arribar a casa, Carrasco va dir ja em puc morir, he vist Catalunya lliure. I vol dir doncs, que té consciència que aquell acte és no simplement una manifestació per una autonomia, per uns avantatges fiscals. No? Ha renascut el País Lliure de Catalunya. Així ho entenia ell. O sigui, la proclamació del Macià és molt diferent del dels Companys en el primer moment, declarant la República Espanyola. Ell declara República Catalana o Estat Català. I això sortirà després, aquesta convicció, una cosa nova. La proclamació de Barcelona no és com la que puguin fer a Madrid. A Madrid és un canvi de règim, no simplement de govern, un canvi de règim és molt important. A Catalunya és un canvi d'estat. És a dir, ha caigut la monarquia, que és aquell poder opressor, dominador, colonitzador. Per tant, tornem a la situació de quan Catalunya era lliure. És a dir, això Carrasco ho viurà pensant que pot ser compatible amb una bona relació amb Espanya. És molt significatiu que quan es proclama doncs, aquesta Catalunya estat o república, de seguida hi ha alarma a Madrid i s'ha de negociar. I Macià, com a home de confiança, envia Carrasco. No era del seu partit, Carrasco era d'Acció Catalana, Macià és d'esquerra, però el seu home de confiança és Carrasco. Per què? Doncs ja en el Congrés Nacional Català de Manresa l'any 1920 ja havien coincidit i discrepat alhora Carrasco i Macià. Tots dos coincideixen en el fi, Catalunya lliure, però Macià està disposat a aconseguir-ho per les armes i sortirà d'aquella conferència creant Estat Català i iniciant ja la mobilització per una revolta militar catalana. En canvi, Carrasco serà sempre partidari de la no violència. Això enllaça amb aquesta característica que té el procés des de les diades, una no violència, però que no és feblesa, és a més extrema força alliberadora. No? A Madrid, on Macià ha enviat Carrasco a negociar, doncs ha de dialogar amb Azaña i amb el govern provisional de la República. Deixa't d'històries, home, ja ho arreglarem, ja farem un estatut. No, no, no és això. Això ja ho vam deixar clar en el pacte de Sant Sebastià l'any 35, que quan anaven ja a fer la planificació de la insurrecció, la revolta contra la monarquia, els representants catalans, sobretot Carrasco i Aiguader, van dir, ep, si això no dona llibertat a Catalunya, no ens interessa, ja us arreglareu vosaltres. I van haver de concedir que sí, que Catalunya doncs, seria lliure. Ara això després no es reconeixerà. Aleshores, Carrasco reivindica aquest estat català. I s'arribarà a aquella fórmula proposada justament per Carrasco de Generalitat de Catalunya, que per al govern de Madrid ja està bé perquè no és ni estat català ni república catalana i Generalitat serà una cosa folclòrica. Però per a Carrasco Generalitat és quan Catalunya era lliure, és la institució màxima de l'autogovern de Catalunya. Com s'ha d'entendre? Ja s'ho trobaran després a les Corts. Perquè en aquella reunió a Madrid, el 17 d'abril, Azaña s'adreça a la premsa, ja a la matinada, després de tota una nit de discussions, i es diu que estem molt d'acord, hi ha una gran generositat per part de Catalunya, i diu fins i tot aquí
aquest senyor, que és dels més radicals, està d'acord amb nosaltres, i el Nicolau Dòlber, que acabava d'arribar de l'exili, i l'han fet ministre, doncs també diu que jo no soc tan radical com aquest, però també ho dic el mateix. I en Carrasco diu aquesta frase, atenció, la república hará el milagro de hacer posible nuestra unidad. És a dir, no nuestra unidad, no recordo la paraula, serà un miracle, o sigui, amb la monarquia era impossible. La república és, cau la monarquia i tornem a la situació d'abans de l'ocupació i colonització de Catalunya. Això és el que es diu, però esclar, això no ho van entendre així. I després, a les Corts, Carrasco defensarà l'Estatut de Núria que Catalunya s'ha donat i ha votat per un referèndum massiu, que tant de bo tinguéssim ara, tant per cent, tots els ajuntaments de Catalunya. Doncs ell reivindica això. I, en canvi, Macià, la minoria catalana, han pactat amb Bazaña una gran retallada d'aquest estatut. Recorda la sentència contra l'estatut més recent. No? I Carrasco no hi juga, això. Des del seu escó, no. Diu als diputats, no és missió vostra inventar-vos un estatut per a Catalunya, sinó només examinar si la votació que han fet nosaltres s'ha fet correctament i amb llibertat. I prou. Som nosaltres que ens hem de fer el nostre estatut. És expulsat de la minoria catalana. Tercer punt, seré més breu. No violència. Ho porta a l'ànima. Camins jurídics i democràtics. Creu en el dret. I aquí és on hi ha la coincidència i diferència amb Macià. El fi, sí. Catalunya lliure. Però Macià, per les armes sí cal. I Carrasco creu en la força de la no violència. Quart, molt important, ja ha fet repetides al·lusions el senyor Armengol, la religió. Per ell, l'ideal patriòtic es fon indissolublement amb la fe cristiana. És el que proposa la Lliga Espiritual, que no se separin mai aquests dos ideals del nostre poble. Jo m'atreveixo a dir que en aquests moments la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat és tan necessària o més com pugui ser-ho en el temps que es va fundar o en els temps que Carrasco n'era secretari. Pensem que la Lliga Espiritual, quan va ser fusillat Carrasco, el 8 d'abril del 38, uns dies després ja celebren una missa a París en la seva memòria. Aquesta unió dels dos grans ideals que Carrasco viu estretament units no és nacionalcatolicisme, això també hem de remarcar. Què és el nacionalcatolicisme espanyol? És identificació d'un cert catolicisme tirant a integrista, en tot cas molt retardatari, que no segueix l'evolució doctrinal ni pastoral, amb un patriotisme, no sols el patriotisme espanyol, sinó d'un cert espanyolisme. És la fusió d'un cert catolicisme amb un cert espanyolisme. Poso un exemple de veritable nacionalcatolicisme. L'humorista de la Codorniz, Txumi Txúmez, explicava per ràdio anècdotes de la seva vida i miracles. I diu que poc després de la guerra el van destinar com alferes de milícies a Jerez de la Frontera. I allà arriba una nova lleva i un escrivent prenia el que en diu la filiació, nombre, apellidos, nombre dels padres, guardamento, fecha, religió, entonces, catòlica. I posaven C-A-R, que vol dir catòlica, apostòlica i romana. No n'hi havia prou ser catòlic, catòlic, apostòlic i romana. I a més, tan sabut que només cal posar les inicials. I tots C-A-R. Fins que arriba un que diu religió, diu, no tengo ninguna. Oh, aquí tenia una religió. No, jo no tengo ninguna. Però aquí hay que poner algo. Ponga l'actual. Bé, en una conferència al Medinilla, un poble de la província de Jaén, vaig explicar aquesta anècdota. I en el col·loqui, un senyor va prendre la paraula i diu, bé, em va passar una cosa per la seva, i era algun temps més tard. També l'afiliació i totes les coses funcionaven, menys que religió, no, jo no tengo religió. I llavors l'escrivent
per evitar-se i evitar-li problemes. Mira, si te parece, pondremos C-A-R. ¿Y esto qué significa? Mira, en tu caso significa carece de actividades religiosas. Doncs Carrasco i la Lliga Espiritual no pretenen que tots els catòlics catalans hagin de ser independentistes, ni que tots els independentistes hagin d'anar a missa, però ell ho viu com una sola cosa. I això és la línia que deia el senyor Mangol, podem tenir una òptima relació amb independentistes que no siguin creients o que no siguin catòlics, però que respectin les nostres conviccions. Quart punt. No és separatista en el sentit que el seu ideal fos trencar amb Espanya. Creia que la República faria el miracle, però ni la República el va fer, i menys el franquisme, i ara diria que la transició tampoc l'ha fet. I per això el seu últim crit de visca Catalunya lliure és com la República no ha fet el miracle, aquí no hi ha miracle possible. No hi ha més Catalunya lliure que lliure també de l'estat espanyol. Voldria tenir unes relacions fraternes amb Espanya, sempre que respectin la plena llibertat de Catalunya. Si no la respecten, hem de trencar aquestes relacions. Cinquè, ja hi he fet al·lusió, però insisteixo, el debat de l'Estatut a les Corts, és a dir, que se separa de la posició de la minoria catalana que pacta amb Bazaña aquella rebaixa que era una desnaturalització de l'Estatut votat pel poble català. Llavors es diu que les Corts no han d'inventar-se i donar a Catalunya un determinat estatut, sinó simplement comprovar si s'ha fet amb respecte per la llibertat d'expressió i de votació. Això ja ho havien defensat Carrasco i sobretot Aiguader, el pacte de Sant Sebastià, que és el que va desencadenar la caiguda de la monarquia unint les forces republicanes. Doncs dient que la República Espanyola no ens interessa si no comencem partint d'una Catalunya lliure. Aleshores, ja tornem, un sisè punt, al crit final. Visca Catalunya lliure. Què vol dir això, aquest visca Catalunya lliure? Doncs jo diria que no és simplement una exclamació de patriotisme, sinó proclamació que sense una independència Catalunya no pot ser lliure. Per tant, tot altre camí ja l'hem de descartar. Terceres vies, autonomismes, etc. No. No podem fer marxa enrere. Ja és massa tard per intentar una solució que en dirien harmònica. Ha de ser harmònica en un altre sentit. Fa pocs dies llegia un article d'un sociòleg notable, Cardús, que es referia a la caiguda del mur de Berlín, que no es va produir per cap acció militar violenta, ni tampoc per unes negociacions entre estadistes d'una banda i d'una altra, sinó que es va produir de la manera més inesperada. Tot de cop van començar a passar d'un cantó a l'altre i emportar-se'n trossos de la muralla. I pronostica Cardús que amb la independència de Catalunya passarà el mateix. Sembla que sap que és impossible i ara demanant penes de fins a 25 anys posaran penes grosses, però estic convençut que no es compliran aquestes penes. Passaran moltes coses, aquí i allà, a Espanya i a Europa. I tot de cop, de la manera més espontània, com aquell qui no se n'adona, pom, ja hi som. Recordeu què va passar a Arenys de... Recordeu què va passar a Arenys de Munt, que tot el cop van tenir l'acudit de votar sense cap efecte polític ni administratiu, votar la independència. I va resultar que podien votar la independència i que podien dir sí, i va sortir una majoria grandíssima i no va sortir la Guàrdia Civil. No? Bueno, doncs ara va més a fons la qüestió. No? Uns amics historiadors van tenir l'ocurrència de publicar un llibre d'escrits meus independentistes.
i ha sortit i he posat per títol el títol d'una conferència que vaig fer al monestir de, el santuari de Puiggraciós. La independència ja ha començat. I deia que quan neix una criatura, al cap d'uns dies, els pares la inscriuen al registre civil i la donen nom i uns cognoms. Però la criatura ja era viva abans d'anar al registre civil. Doncs aquí, tirant una mica pel dret, no? Doncs, des del moment que hem vist clar que no hi ha altra solució, que això no té marxa enrere, ja som independents. No som independents tots. Escolta, Espanya tampoc és independent, que no s'ho creguin, no és independent, ja els hi recorden repetidament. Doncs Catalunya ja comença la independència. En el moment oportú, els nostres polítics la descriuran al registre civil del Consell d'Europa o de les Nacions Unides, però la criatura ja era viva abans. Tenim ara la possibilitat d'una entesa harmònica i fraterna amb Espanya, o no tenim més opció que la plena independència en un estat separat del d'Espanya? La resposta la tenen ells. Gràcies. Quin goig sentir tot el que hem sentit. Gràcies. Jo gairebé que ho deixaria aquí perquè seria una manera d'acabar, però si hi ha ganes de fer debat o de fer alguna pregunta, una intervenció, doncs endavant, per això és l'Ateneu, no? Celebro veure les cares perquè he estat parlant sense veure ningú, sí. Només els de la primera fila. Sí. Doncs bé, si no hi ha cap intervenció... Allà hi ha una intervenció, una aquí davant, sisplau. Un moment, ara portaran el micro. Fa temps, en un dels cursos bíblics de Tarragona, amb el pare Hilari parlava amb la figura de Carrasco Formiguera, que és un home pont de dues cultures. I demano que els que a través d'un Ateneu puguem somoure, per exemple, que es pugui fer alguna pel·lícula sobre Carrasco Formiguera com a home pont que ajudés a dialogar. Encara que ara està molt verd això, però m'agrada molt la idea que ens va donar en una d'aquelles xerrades. I després, per Hilari també, després d'haver llegit el llibre tot sencer, vaig escriure als bisbes de Catalunya. Li vaig dir, a veure si feu del Saprem. Diu, perquè el meu oncle, màrtir, com tants màrtirs, el rector de Vilavella, el van matar els dolents. Però és que el Carrasco el van matar els bons. Per això valdria la pena que féssim un del Saprem, no ho creieu? Allà hi ha una altra intervenció. No sé si algú vol respondre o senzillament és una intervenció. Allà hi ha una altra pregunta, a la segona fila. Bé, jo no tinc cap mena de poder en lloc gairebé, però en tot cas la idea de la pel·lícula jo l'he pensat aquesta tarda, pensava, mirant la història d'en Carrasco i Formiguera, realment, si fóssim un país allò que poguéssim fer, jo crec que una i dues i tres pel·lícules seria un heroi, d'alguna manera. Els americans n'haguessin fet ja algunes quantes de pel·lícules, per tant, vull dir, la idea em sembla magnífica, ara no sé si algú la podrà fer algun dia, no? Havíem projectat, negociat una pel·lícula, sobretot parlant amb el Manel Martí Carrasco, i el que passa que em vaig deixar com entabanar perquè el director, que havia fet una pel·lícula molt bona sobre la Setmana Tràgica, el Riba, Toni Ribas. Toni Ribas, però justament després d'haver començat a parlar amb ell, havíem preparat fins un guió que està ja registrat,
va decaure tremendament, aquest senyor com a director, va fer algunes pel·lícules dolentíssimes i es va haver de descartar completament, però sí que havia pensat que la figura de Carrasco Folguera, la seva grandesa, la seva doctrina, el seu heroisme, doncs podia servir perfectament per vehicular fins a nivell internacional doncs, per dir-ho així, el problema català. S'havia fet per aquells temps aquella pel·lícula sobre el nacionalisme, Braveheart, sí. I però, esclar, per complir aquesta felicitat, havia de ser una pel·lícula molt ben feta i amb actors de primera línia. Per tant, es posava un finançament milionari, no podia ser una cosa d'aficionats. Potser algun dia es podrà fer, però certament que mereixeria, la persona de Carrasco mereixeria quedar registrada fidelment, perquè quan vam fer un projecte d'esborrany de guió, doncs el Riba diu, aquest senyor no tenia alguna amigueta que pugui sortir aquí? No, no, res d'això. Llavors ja li semblava que no valia la pena la pel·lícula, si no hi podia posar una mica de pebre. Llavors hauria estat trair la persona. No? Perdó. Jo volia saber la vostra opinió de si en l'actual escenari polític, social, de mitjans de comunicació, de tribunals, d'una Europa amb molts problemes i poques solucions, molt allunyada de les minories als diferents territoris que conformen els 27 estats, preveieu que realment això ho puguem dur a terme amb el context actual i amb la força que tenim, que és la força de la raó, però com demostrem i com acabem de convèncer la gent de que la força de la raó no és la bona, no és la raó de la força que ens volen imposar. I això com ho fem palès, com ho transmetem perquè la gent se'ns hi afegeixi, empatitzi i ens ajudi. Però a tots nivells, que això es converteixi en una tasca d'estat, però una tasca d'estat en positiu per millorar una societat, no per imposar una bandera, sinó fer entendre que això és perquè volem administrar de millor manera per una lluita, per una justícia social, per una equitat, per un millor model d'estat, no del que tenim. El que tenim ja sabem el que hi ha. Però com fem això? Com acabem de demostrar que això serà així, és així, i que això, que se'ns hi afegeixin des dels llocs, els fòrums més rellevants. Jo tinc l'impressió, la meva opinió, és que l'opinió internacional, i específicament europea, està evolucionant a favor nostre. I la nostra gran força és precisament no fer ús de la força. A Madrid aquests dies, avui, encara estan dient violència, rebel·lió, amb violència, no, no. El que admira Europa és el caràcter massiu de la reivindicació sense violència, amb una exhibició de no violència, no aquells mètodes específics de Gandhi o de Martin Luther King, d'aquella no violència, no, simplement aguantant garrotades. I això fa una impressió. Europa, parlem d'Europa, però em sembla que hauria de distingir una cosa és Europa, els pobles d'Europa, i una altra, els governs d'Europa. Llops amb llops no es mosseguen. No? El moviment europeu va tenir per mi un moment d'or, que va ser immediatament després de la Segona Guerra Mundial, quan per l'horror de que allò que m'han dit una guerra civil europea, doncs a França i Alemanya, minories sensibles i més lúcides, van dir mai més això. Hi va haver un afany d'unitat europea per prevenir guerres de nacionalismes. Aquests sí que són exacerbats, aquests nacionalismes. No? I aleshores va ser l'època d'or de l'europeisme. I què va passar en aquella època d'or? Hi havia dos grans projectes d'aquesta Europa unida. Un era el cristià, o més exactament, demòcrata cristià, perquè la democràcia cristiana en aquells moments era molt important a tota Europa. De Gasperi, Adenauer, Monet,
I aleshores Pius XII es va abocar de ple a favorir aquesta Europa demòcrata cristiana. I és quan va declarar Sant Benet pare d'Europa. I es va posar a la façana de Montserrat, Santus Benedictus, Europa Pater. Que aleshores això era quasi un acte subversiu, perquè Espanya vivia el seu aislamiento, i fora ni Nacions Unides, ni Societat de Nacions, ni res d'això, Espanya sola. Doncs parlar d'Europa era una cosa sospitosa. No? Doncs hi havia aquest projecte. I un altre projecte era el socialista, l'Europa dels obrers, no l'Europa d'uns valors cristians, les arrels cristianes d'Europa, com s'ha dit després, no? Sinó l'Europa dels treballadors, amb un mercat lliure de treball a tota Europa, llibertat de circulació i serveis socials assegurats a qualsevol país que anessin. Però l'Europa que ha sortit no és la demòcrata cristiana ni la socialista, sinó la de les multinacionals. I aquesta no té entranyes ni consciència. Però no és l'única Europa. Darrere d'aquestes institucions hi ha una consciència de molts pobles que admiren el que estem fent nosaltres. I jo crec que acabaran donant-nos suport. L'estan començant a donar. Hi ha una intervenció aquí a primera fila, si es va, en Joan Rigol. Aquí també. Bueno, jo l'altre no l'havia vista, però és igual, també després. A veure, m'ha cridat molt l'atenció, pare Hilari, aquesta referència a la gent que té un cognom d'origen català i un altre que no és d'origen català. És a dir, aquesta gran quantitat de catalans que tenim en la perifèria de Barcelona. Nosaltres, amb l'independència, hi tenim el 50% de la població, un número més, un número menys. Però l'independentisme crec que ens anirem imposant sempre que anem creixent amunt. I aleshores la gent que està a la perifèria de Barcelona no té tant aquesta tendència a sentir-se cridats per Catalunya. I aleshores els hi hem de fer una proposta de país que s'hi puguin enganxar. En aquests moments, com que tots estem molt condicionats pels 25 anys que estan demanant amb els nostres presos, doncs ens hem de centrar molt en la defensa, diguem-ne, de la dignitat de tota la gent. Però per tirar endavant necessitem que el projecte de país que volem posar en marxa sigui un projecte de país que il·lusioni a tota la gent. Per exemple, un país on el sentit comunitari, i ho dic aquí en el marc de la Lliga per entendre'ns, que vol dir que hem de lluitar contra la cronificació de la marginació, i perquè no els hi donem veu i no ho notem tant, però estem marginant estem cronificant la marginació. Segon, un país que no volem viure de subvencions, sinó que volem viure de l'emprenedoria i de la capacitat d'iniciativa. Un país que ens hem tingut de guanyar el futur totes les generacions, doncs hem de saber que necessitem un pacte perquè l'ensenyament no sigui només una cosa de dintre l'aula, sinó que els alumnes, quan surten de l'aula, es trobin amb uns valors també adequats amb el que se'ls fa a l'escola. I crec que necessitem un país on el perfil públic no sigui la banalitat, sinó una cultura de debò. Si fóssim capaços, amb el projecte que tenim de govern, de poder sortir de cara a la gent amb això, jo estic convençut que la causa de l'independentisme passaríem del 50 amb escreix. I quan s'arriba al 60 i al 65, aleshores Europa comença ja a bellugar-se. I per mi en aquests moments hem de sortir, diguem-ne, només del curtterminisme polític i dels cops de colze pel protagonisme i ser capaços de fer un projecte de futur de país que realment aglutini el conjunt de la gent. No sé si ho veu així. Molt bé. Una altra pregunta allà o una altra intervenció? Bueno, jo sóc optimista amb la independència de Catalunya, que la podrem veure bastant aviat. Tinc 91 anys, o sigui que sóc massa optimista, però jo diria que no.
en època franquista anaves per viatge a Alemanya o allà on sigui i preguntàvem que són italians vostès per la parla i dèiem no, som catalans. Ah, llavors dèiem de Barcelona, diu ah, Espanya. Llavors, bueno, sí, etc. No? Però a mesura que ha anat passant el temps, Catalunya ja és internacional i ara amb passos gegants cada vegada més. I quan surts de Catalunya i et diuen vostè d'on és? Dius de Catalunya, tothom sap on és. Tothom. I abans no ho sabien, eren Espanya. Per tant, aquest optimisme que jo veig, jo diria que no faltaran gaires anys, 3, 4 o 2, que ho puguem ser-ho. Res més, només això. Repetides vegades en entrevistes m'han preguntat vostè, a l'edat que té i malalt, espera veure Catalunya independent? I jo sempre he respost, sí, espero veure Catalunya independent confiant, primer, en la força de l'independentisme i, segon, en els progressos de la medicina. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap més pregunta, endavant. No, no és una pregunta, és una informació complementària a l'acte d'avui, i una mica insistint en la idea de que figures com la d'en Carrasco i Formiguera ens poden ajudar a seguir treballant, a seguir proposant, aquests ideals que el president Rigol doncs, expressava fa un moment. Des de la Lliga tenim intenció de seguir conreant aquest referent i de seguir d'alguna manera animant aquestes actituds. I dir-vos que en relació a l'acte que estem celebrant o que haguem de celebrar, el diari i la televisió del Punt Avui ha fet una entrevista a en Lluís Duran parlant d'aquest acte, parlant de Carrasco i Formiguera, que l'emetrà la seva televisió el dissabte vinent. I també el diari fa un resum d'aquesta entrevista en paper publicada el dissabte. Per tant, hi ha la possibilitat després mitjançant la visió a la carta i altres redifusions que es van fent del programa doncs, de tenir aquesta possibilitat doncs, de seguir aquesta entrevista que segur que ens aportarà alguna cosa més perquè no tot s'ha pogut dir aquí. I també em sembla que l'Ateneu registreu, no? Videogràficament, ho dic perquè és bo que sí, es conegui, potser. Ara ho anava a recordar justament. Molt bé, gràcies. Tot aquest acte queda enregistrat amb àudio i vídeo i d'aquí no gaire el podreu veure a YouTube, o sigui que fàcil d'accedir buscant el títol o a través de diversos mecanismes, però és molt fàcil d'accedir i molt aviat. Abans d'una setmana potser ho tindreu, més o menys. I queda molt clar d'àudio i de vídeo, queda molt, sempre força bé. I més amb aquestes intervencions que hi ha hagut. Doncs jo, si no hi ha res més, ho tancaria aquí. Gràcies. L'última, sisplau. Doncs. Sí, gràcies. Volia fer un comentari o proposo que el meu comentari suggereixi algun comentari més. Jo no sóc creient, però la figura d'en Carrasco i Formiguera sempre m'ha tret molt. Sí. I la qüestió és que com és possible que una persona, potser en la seva època els catòlics més coneguts civils, no? Que en Franco l'agafés i el mateix. No? Tenint en compte que era un fervent catòlic i que doncs la Guerra Civil havia estat qualificat fins i tot pel Papa, crec com una creuada, no? O sigui, i en canvi, doncs, el Vaticà tampoc va poder evitar que matessin en Carrasco. Llavors, doncs, ostres, això no sé, aquesta violència en contra de la catalanitat,
sempre m'ha dit, ostres, aquesta gent són capaços de tot. I vull dir que a vegades tot aquest optimisme que ara he vist per aquí, cosa que també comparteixo, em fa dir, home, vols dir que aquesta gent no tornaria a fer el que calgués? A veure, des del punt de vista històric, això seria una altra conferència. Et recomano el llibre Divendres de Passió, d'Hilari Reguer i Sunyer, Vida i mort de Manuel Crasco i Formiguera, allà queda força explicat. Ara, si hi ha alguna intervenció o l'Hilari mateix volguessis dir, però des del punt de vista històric... Només una frase, repetir el que ja ha dit el senyor Armengol abans. No el va matar malgrat ser catòlic, sinó perquè era catòlic. És a dir, demostrar que és un tipus de religiositat mentre siguin dels nostres. Vaig sentir dir en una trobada d'historiadors el protodiaca del patriarca de Moscou deia que actualment a Rússia hi ha gent, diguem, evolucionistes que fomenten l'església ortodoxa per tornar a la Rússia dels tsars. Sí, i nosaltres aquí veiem la premsa espanyola, aquesta més, premsa més espanyolista, no? Doncs que fan gran exhibició de catolicisme mentre sigui del seu, però nomenen arcabisbe de Tarragona un català i insulten el papa i l'insulten literalment, no? Doncs és això.